Soc la Núria Ugas, de nom artístic Nora Fruix, i soc de Sabadell, però als 18 anys vaig venir a estudiar a Girona, vaig començar amb un grau de Publicitat i Relacions Públiques, però després em vaig passar a un grau superior d'Audiovisuals. Llavors, a partir d'aquí em vaig especialitzar al principi bastant en direcció de videoclips, més endavant també he anat tocant branques com la direcció d'art i la fotografia, al principi més la fotografia artística i autorretrats més com per projectes personals, però ara al final també treballo una miqueta d'això de fotògrafa, directora d'art, i ara el de directora ho tinc com més apartadillo. El projecte que presentaré es diu A Reason for Being Alive. Tot va sorgir de que jo he passat diverses etapes depressives i llavors durant les meves etapes depressives jo solia fer-me autorretrats. I llavors sí que va ser després d'una bastant heavy que vaig tenir, que vaig dir, hòstia, i que vaig sortir com super recuperada, diguem-ne, vaig dir, hòstia, em vindria de gust poder plasmar tot això en un projecte molt més gran, o sigui, que tingui com un sentit i una coherència i que les fotos tinguin el seu lligam entre si, que tot sigui com una història, no només autorretrats sueltos de sad girl. I llavors la idea era simplement fer 6 fotografies, que cada fotografia representés una etapa dins del procés depressiu. I llavors cada fotografia l'acompanyaria un text, que els poemes me'ls va fer una molt amiga meva que també ha passat pel procés així, que es diu Laia Iniesta, i llavors també donar-li el joc de que la model és la mateixa model, però tota l'estona va amb un capçal de làmpara al cap, que aquí la idea és, primer de tot, que quan tu estàs en un moment així et sents com molt anul·lat com a persona, et sents com més una planta, un objeto, com més la inhabilitació aquesta. La segona és perquè volia que al final l'impactant de la imatge fos la representació amb el cos, i llavors també perquè al final tothom s'hi pugui sentir representat, perquè al final és com, jo crec que molta gent actualment passa per processos xungos de depressió, ansietats o coses d'aquest estil, i jo crec que és un projecte que si tu mires bé i llegeixes bé els textos i et mires bé les fotos i tal, jo crec que pots arribar a empatitzar bastant, i vull que cadascú suporti com el seu terreny, que no només és com la meva història i la meva experiència, sinó que és com que vull que sigui més universal, que tothom s'hi pugui sentir identificat. El projecte, a part de les 6 fotografies, també consta d'un videoart que vaig fer posteriorment. I llavors just vaig tornar com a caure en una altra depressió. Llavors, durant aquella etapa vaig gravar-me, fer-me com un autodiario, i em vaig anar gravant en el meu dia a dia. Llavors, a partir d'aquí, d'imatges que vam gravar durant el shooting, ja més endavant va sorgir també com un videoart que englobava tot el projecte. Soc la Nora Fruix i el 7 de juny em podreu trobar al Festival Niu.